Bon dia, nois. Després, recordeu que també, a part de la feina que us he explicat de la piràmide de població, s'ha de fer aquesta fitxa, que és el pòdium. Fixeu-vos bé, heu de posar-vos en la posició que creieu. Aquesta vegada heu de ser més crítics que mai, perquè heu de pensar en la qualitat que esteu presentant les feines. A l'inici no tot era massa bo, ja ho sabeu. A més, en el Classroom ja sabeu que us estem enviant doncs si està bé, si no està bé, si ho podíeu haver fet millor. Per tant, us podeu fer una idea molt clara de la qualitat que esteu entregant. Recordeu que és superimportant, i ho heu d'intentar fer sempre, una bona qualitat. Quan es diu pintar una fitxa, és pintar-la amb una qualitat, no pintar-la de qualsevol manera o tot del mateix color, quan jo vaig demanar que intentéssiu ser creatius. Per tant, és el moment de veure en quina posició estem. Si creiem que estem a primera posició, vol dir que ho hem fet molt bé, tot el que hem anat proposant. Segona posició és que ho podíeu fer millor, però que creieu que les informacions i tot ho esteu entenent i que creieu que esteu intentant fer les coses el millor possible. I tercera posició seria si la qualitat en algun moment us hem dit que és millor repetir-la. D'acord? Però fixeu-vos, perquè no acaba aquí. Al darrere hi ha unes preguntes. Anem a mirar-les. He sigut productiu? Sí o no? Hem escollit coets per buscar la informació? Sí o no? He participat donant idees? Aquesta no la podeu contestar, clar. M'he esforçat perquè surti bé? Això sí. Segons la qualitat que hagueu entregat, us heu esforçat més o menys, això és claríssim. He aportat tot allò que podia durant la realització de la feina? He aportat tot? He intentat informar-me per internet? He intentat fer la feina com toca, com ha dit en el vídeo la Elga? M'he esforçat per entregar una qualitat com toca? Això seria aportar tot el que puc per fer la feina com toca, I he sabut escoltar les idees dels companys? Això està clar que no ho podem fer, d'acord? A partir d'aquí, poseu en aquestes línies, que són 1, 2, 3, 4, 5, intenteu omplir-les, si no, no passa res, com em valoro i què podria haver fet millor? Si ho haguessis de tornar a fer, milloraries alguna cosa? Recordeu, sigueu molt exigents amb vosaltres mateixos amb la qualitat. És la que marca la diferència. Teniu tot el temps del món. No cal fer la feina ràpid i corrents per acabar, sinó intentar fer-la bé per sentir-nos satisfets amb el que hem fet. I això ja sabeu que moltes vegades n'hem parlat, que després us sentiu superbé quan feu la feina com toca. Per tant, és molt important que la intenteu fer bé, que dediqueu el temps que necessiteu, que estic segura que aquesta feina no dura una hora, per tant, teniu molt de temps en aquella hora per fer la qualitat que toca. Preferim posar poc i que sigui de bona qualitat que molta feina de projecte i que la qualitat no valgui res. Per tant, si us plau, dediquem el temps a fer-ho bé. Recordem que tornarem a l'escola. Demanarem llibretes, mirarem les qualitats, que estem supercontentes, de molts companys i moltes companyes ho esteu fent superbé. Però hem d'intentar fer-ho tots, entregar la feina quan toca. Perquè si va tard, això també ha de sortir reflectit aquí. Perquè vosaltres mateixos ja sabeu quan va tard o quan no va tard. Després, si la qualitat estic intentant mirar que estigui feta bé, que em senti satisfet quan ho acabo de fer, vosaltres mateixos si ho mireu diríeu, uau, que bé que m'ha quedat. Quan no teniu aquesta sensació, és perquè realment podríeu haver-ho fet millor. Doncs us animo, feu-lo, proveu, experimenteu aquest sentiment que sentiu quan feu la feina ben feta, perquè és el que exigirem quan tornem a les classes. És el que us exigiran a competències bàsiques i és el que nosaltres estem intentant demanar aquí. És molt difícil fer un feedback ara com fem a la classe de mirar-vos un per un quan esteu a les taules. Però us animem a que ho feu perquè us sabeu fer superbé i les persones que ho saben fer bé ho han de fer sempre, perquè si no això vol dir que tenim cara i això no cal tenir-ne, perquè quan ens acostumem a fer les coses malament fetes, després no sabem apreciar el bo i sempre fem les coses ràpids corrents i no sabem veure que ho estem fent regular. Però ara teniu el temps, teniu el moment i teniu el cap, com toca, per dir, això sí que la Elga o la Montse ho voldrien, això la Montse i la Elga no ens ho acceptarien. I ja no per la Elga i la Montse, per vosaltres, perquè us sentiu supercontents, perquè esteu orgullosos de vosaltres, quan us heu esforçat i les coses surten. Doncs ara és el moment de fer aquest pòdium pensant en tot això, fent una autocrítica, perquè al final no és mala o bona nota posar-se una posició 1, 2 o 3. La bona nota us la donarà el temps,
Quan vosaltres sapigueu exigir-vos el que realment és necessari, quan vosaltres vulgueu entregar el que allò toca amb la qualitat que toca, perquè quan la Montse o jo us posem en el Classroom molt bé, vol dir que en el nostre quadern de notes estem posant molt bé. Quan nosaltres us posem ho podeu fer millor, és que en el nostre quadern de notes estem posant ho poden fer millor. Que després tots voleu excel·lents, després tots voleu bones notes. Però les notes es guanyen, i no es guanyen amb intel·ligència, recordeu el que ho he dit sempre, es guanya amb esforç, es guanya amb ganes, es guanya tenint la intenció de fer les coses com toquen, que al final l'aprenentatge no és ni pels pares, ni per la mare, ni per la Montse, ni per mi. Els aprenentatges són per vosaltres, i heu de ser vosaltres els que vulgueu fer-ho bé. Nosaltres confiem plenament en que tots sou capaços de fer-ho. Ens sorprendreu? Segur que sí. Ens veiem en la propera sessió entregant aquesta feina com superbé sabeu fer-ho. D'acord? Adeu.